Aquests dies, des de casa i no des de l'escola o institut, com ens agradaria, hem vist que ara que estem confinats ha disminuït la contaminació de l'aire i ens agradaria que continués així. També hem pogut observar un procés meravellós anomenat rebuilding. La renaturalització de les zones urbanes ens agrada i voldríem que també continués així. Hem vist una reducció dràstica del trànsit de la ciutat, amb menys soroll i més espais per a les persones, i ens agradaria que continués així. Sembla que estem reconsiderant una nova escala de valors. Una nova forma de consumir. Esperem que a tots us agradi i que continuem així. El planeta i les persones us agradaran. Durant aquesta quarantena, el nostre planeta ha obtingut més coses positives que negatives, les quals en un principi pensàvem que serien molt difícils d'aconseguir. Ha disminuït la contaminació a totes les grans ciutats, ja que no agafem tant els cotxes. Com ha baixat la quantitat de trànsit a les carreteres, cosa que ha estat genial, ha fet que el diòxid de carboni que produeixen no arribi a l'atmosfera i no contamini l'aire que respirem. Moltes fàbriques han reduït la seva producció. L'aire està més net. Una altra cosa que hem aconseguit és que la capa d'ozó millori. Si ens fixéssim en un abans i un després del confinament, podríem observar la gran diferència. Durant aquest període hem sigut responsables i hem millorat com a societat i d'aquesta manera hem avançat cap a un futur millor. Ja hem vist que tancats li fem molt bé al planeta, però quan es pugui sortir hem de mantenir-nos en aquesta línia. Hem de cuidar la nostra natura, ja que sense ella no seríem res.